Hola, sóc Josep Fernández i dirigeixo el que en diem el Centre d'Imatge Mèdica Digital, que en el qual doncs, desenvolupem software d'imatge mèdica i també software per visualitzar-la. Actualment doncs, disposem de moltes instal·lacions arreu d'Espanya i en especial a Catalunya, on tenim la majoria d'hospitals públics, però també tenim instal·lacions doncs, a Castella-La Manxa, a Galícia, a Navarra, Aragó i a Cantàbria. També estem en un projecte d'arxiu d'imatge en el cloud amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya per implantar un sistema d'arxiu en el cloud a tot Catalunya. I també posem molt èmfasi en el que seria la visualització d'imatge 3D, reconstruccions 3D i 3D rendering, també amb la idea de poder exportar a format que sigui imprimible amb impressores 3D, doncs per poder fer simulacions d'intervencions o per poder doncs, fer pròtesis a mida, etc. I aquesta seria doncs, actualment la punta més important de recerca que tenim.